Doncs marxem de la Garriga, però abans de la informació esportiva anem en directe a les Franqueses del Vallès, al Teatre Auditori de Bellavista, on el nostre company Miqui Güell està seguint la projecció del documental Creant Oportunitats de l'Associació Esportiva Ramassà. Miqui, explica'ns. Doncs així és, estem a l'Auditori de Bellavista, on s'ha projectat el documental Creant Oportunitats del realitzador Xavier Sureda, un acte organitzat per l'Associació Esportiva Ramassà, i nosaltres ens hem colat el que és la taula rodona final i la interromperem. Ens sap molt greu, volem ensenyar-vos a la gent i volem demanar disculpes a la gent perquè ara interromprem aquesta taula rodona per entrevistar els diversos protagonistes, entre ells el qui té la paraula. Siento interrompir-vos, però ens agradaria fer-vos quatre preguntes del que s'ha viscut avui aquí i del que heu viscut o del que esteu vivint a Gàmbia. Començarem pel Xavier Sureda, si us sembla, que és el realitzador. Vine, Xavi, aixeca't. Xavier Sureda, realitzador de Bitàcora Film, l'autor d'aquest documental, Creant Oportunitats. Què és el que hem pogut veure avui? Doncs bàsicament el que explico en aquest reportatge documental és la feina que està fent la Fundació Calil Ujamé al poble de Gironga, Gàmbia, que d'alguna manera la idea principal és convèncer els joves gambians que tenen ganes de marxar i arribar a Europa pensant que serà fàcil, que tinguin oportunitats, per això es diu Creant Oportunitats, que tinguin oportunitats en els llocs d'origen per no haver de marxar. Llavors, el que hem vist és això, doncs les diferents línies d'actuació de la Fundació. Uh-huh. A la Fundació Calil Ujamé, amb qui heu treballat juntament amb el Ramassà, eh? Exactament, sí, el Ramassà, bueno, cada any fa viatges a l'Àfrica, tria un país de l'Àfrica per col·laborar i per cooperar. Juga un partit de futbol, perquè el Ramassà també és ONG i també és equip de futbol, i aquest any passat van anar a Gàmbia, van col·laborar amb la Fundació Calil Ujamé, i jo vaig anar amb el Ramassà, però també vaig estar més dies amb la Fundació per poder fer aquest reportatge. No et preguntaré quantes hores de vídeo tens, quantes cintes anteriorment, antigament, sí, quantes cintes no, tenies, entenc que no, però quantes hores has arribat a gravar? Bueno, no tantes, tinc igual 3 hores, 3-4 hores, que bueno, per un reportatge de mitja horeta és moderat. Molt bé, gràcies, Xavi. Gràcies. Doncs parlem amb els protagonistes d'aquest documental. Què tal, Calil? Molt bé, gràcies. Calil Ujamé, fundador de la Fundació Calil Ujamé. Calil Ujamé. Què és la Fundació? Quines sois? Què hacéis? El Foundation Calil Ujamé es una organización que sirve para ayudar la educación de los huérfanos de Gambia y crear desarrollo en agricultura para que los jóvenes puedan tener oportunidades de vivir en Gambia antes de arriesgar su vida, como yo. Muchos jóvenes que han arriesgado su vida nunca han llegado aquí, muchos han acabado su vida en el desierto, en el mar, en muchas cosas. Entonces, la idea de la asociación Foundation Calil Ujamé ha venido para solucionar el problema de los inmigrantes, movimientos de África aquí, no solamente hablar, pero tenemos que intentar hacer una cosa que puedes ayudar en casa donde nosotros venimos, porque allá es el problema. Entonces, si tenemos vida buena, como aquí, cualquier gente quiere su país y quiere vivir en su país. Entonces nadie quiere viajar. El tema de viajar es un problema que tenemos en casa y queremos venir para solucionar lo que está en casa. Por eso el Foundation simplemente es desarrollo, educación de los huérfanos, que son niños más vulnerables, también para desarrollar agricultura,
que la gente puede tener oportunidades de vivir allá. Khalil, tu caso es personal porque tú emprendiste este viaje tan peligroso, te jugaste la vida, llegaste aquí a España, pero has decidido entregarte a tu país. De hecho, has vuelto a Gambia y has reconstruido tu pueblo, ¿no? Que estaba abandonado y lo has reconstruido. Sí, sí, esto era mi sueño. Mi sueño no es para venir aquí y vivir en toda mi vida aquí. Mi sueño era para venir a estudiar aquí y volver a mi país y utilizar esta educación que yo tengo aquí para desarrollar mi país. Igual yo no encuentro como estamos pensando en mi país, allá como aquí es un paraíso, al cabo de llegar lo ves diferente, que no es un paraíso, es una cosa muy difícil, un mundo también muy difícil para nosotros para vivir aquí. Mm. Entonces en este caso, yo he pasado igual una universidad grande este camino para llegar aquí, y que muchas cosas que está pasando allá, es una universidad, no quieres perderlo. La oportunidad es de escribir un libro que se llama El viaje de Khalil, porque todo el mundo sí sabe lo que está pasando. En cambio, podemos intentar solucionar el problema, porque si no sabemos bien lo que está pasando, si solamente vemos los últimos que llegan aquí en Patera, los últimos que tienen oportunidades de llegar aquí, pensamos, bueno, todos que salen de su país llegan aquí. Pero muchos, 75% de muchos que salen de su país nunca llegan aquí para el tema de muchas cosas. Entonces, para esto me volví a mi país e intentar desarrollar el pueblo que está abandonado 37 años para que la vida pueda vivir y volver allá. Gracias a todos que me ayudan, y ahora estamos llegando lejos de mi sueño. Pues muchas gracias, Khalil. Muchísimas gracias a vosotros también. Gràcies, Khalil. I deixem una última ràpida, super ràpida, perquè no tenim massa temps, amb l'Armínia sí. Nubiola, també, sí. Que és part d'aquest projecte de la Fundació Khalil Jammeh. El Ramassà, important aquesta col·laboració, perquè ho veiem en el documental, han fet un pou, han aconseguit fer un pou per distribuir aigua. Explica'ns-ho tu així. Sí, el pou ja estava fet en canvi no hi havia la xarxa de distribució d'aigua. I gràcies al Ramassà i tota la gent que els estat ajudant. Durant el 2023 hem fet la xarxa de distribució d'aigua a tot el municipi i tots els horts de les dones i tot, i ara ja tothom té aigua a la porta de casa a les 24 hores del dia i ha sigut un canvi radical. Sí. Ensenyem el llibre, ensenyem el llibre. Us ensenyo el llibre d'en Khalil, que el va editar el 2009, i ja portem 3.000 i pico de còpies vengudes, i és el primer africà que ha explicat la seva experiència en primera persona del seu viatge des de Gàmbia cap aquí. Gràcies, Armínia. Gràcies a vosaltres. Gràcies, us deixem que continueu. Gràcies, gràcies també al Tinja Conté, que és també present avui aquí, president de Joves Africans de Catalunya, i gràcies sobretot a aquesta gent tan maca que doncs, ens ha fet costat. Gràcies, ja ho veieu. Gràcies, Miqui, per apropar-nos. Tot un exemple de la unió de l'esport i de la solidaritat i la cooperació. Gràcies, Miqui. I altres temes. Ara us parlem de Miquel Àngel Domínguez, que es troba a les portes del seu primer campionat del món d'Ultraman. El granollerí va arribar diumenge a Hawaii per participar en aquesta prestigiosa competició que el portarà a recórrer l'illa corrents, nedant i en bicicleta. Més de 500 quilòmetres enfrontant-se als millors del món d'aquesta especialitat. Miquel Àngel Domínguez afronta les darreres 48 hores prèvies al tret de sortida de l'Ultraman de Hawaii amb més tranquil·litat que les passades 48. I és que el granollerí va tenir una desagradable sorpresa només posar un peu a la illa, on prendrà part en el que es considera com el campionat del món d'Ultraman aquest passat diumenge. La seva bicicleta, amb la que haurà de completar ni més ni menys que 421 quilòmetres, no havia arribat i tampoc trobava una resposta clara de quan arribaria. Que hemos empezado con de culo y nada, ahora antes de bajar del avión me han llamado y que la bicicleta
no ha salido. Señor Galanzo Domínguez. No sé si es que no ha salido de Barcelona o no ha salido de París, pero que no llega mañana. O sea, no llega esta noche y que mañana seguro que tampoco llegará. O sea, con suerte, pues martes o miércoles. Tenemos la inspección el martes, o sea, que habrá de cambiarla y a ver qué hacemos. Pero ya que no pase nada más, por favor. Una situació que ha convertit els primers dies a Hawaii en una lluita logística per intentar assegurar-se una bicicleta per si de cas i que ha posat un punt més de tensió al ja de per si complicat repte que afrontarà a partir de divendres. Per sort, aquest dimarts a la nit va arribar la bicicleta i Domínguez podrà preparar-se amb ella per afrontar el seu major repte fins ara. De moment, el granollerí ja ha corregut per les carreteres hawaianes on competirà amb una distància total de 84 quilòmetres corrents i ha nedat en un tram de l'oceà on haurà de completar 10 quilòmetres a mar obert. Uns dies de preparació on ha pogut conèixer el medi, on a partir de divendres i fins diumenge competirà amb els millors del món d'aquesta especialitat. Aquest divendres es va donar el tret de sortida als actes de celebració del 50è aniversari del club bàsquet La Garriga, un tret de sortida que es va donar a la Sala d'Art i Exposicions Andreu de Mesón, amb la inauguració de l'exposició fotogràfica La nostra història, el nostre futur. Aquest divendres es va donar el tret de sortida de les celebracions del 50è aniversari del club bàsquet La Garriga, amb la inauguració de l'exposició fotogràfica La nostra història, el nostre futur, a la Sala Municipal d'Art i Exposicions Andreu de Mesón. Una exposició que revisita la història del club a través d'instantànies, material gràfic i testimonis d'aquest mig segle d'història. Posar en valor a tota la feina que s'ha fet durant aquests 50 anys, mitjançant els documents que ho han fet, que són les fotografies, la documentació, i és una manera de retre homenatge a totes les persones, aquestes 1.500 persones que al llarg dels 50 anys puguin, a partir d'aquesta exposició, recuperar moments que van viure, que potser quedaven a la memòria. L'exposició és història, es nota que aquí hi ha molta feina, jo soc molt conscient que el club i la Junta aquí han fet una feina de recopilació de història del club i, efectivament, el resultat ja el veieu, vull dir, fotografies, vivències, experiències, i allò que està la gent buscant se es troba, no es reconeix, però és història. Igual que ha evolucionat el club de bàsquet, ha evolucionat La Garriga. Un recorregut per la vida del club bàsquet La Garriga que es divideix en 5 espais i on tots els qui n'han format part en algun moment s'hi poden trobar. Tenim 4 simple fonts que expliquen, a partir de 5 testimonis de persones importants, una mica la vida del club. Tenim 4 plafons on hi ha les fotografies de tots els equips que hem pogut. Dels 450 n'hem recopilat uns 340 o així. Després tenim una part, a la part dalt de l'exposició, on hi ha exposades totes les samarretes i un projector on van passant vídeos i fotos. I després tenim un quart apartat on tenim, doncs, el que és el campus de bàsquet, que és una activitat que des del club, des de l'any 90, portem a terme, per també, doncs, retre homenatge al Joan Esteban, que és qui ho va iniciar i que després ho hem anat seguint des del club. I després, a la part de l'entrada, doncs, tenim una aplicació web on la gent, de forma interactiva, pot veure el seu historial, els equips, etc. Un club que va viure el seu millor moment esportiu als anys 2003 i 2006, amb el seu primer equip a Copa Catalunya, però que té el focus posat en els valors d'aquest esport i en la formació tant de jugadors com de persones.